Aquesta setmana, a l'Spoiler, posarem a prova el BMW i4, un espectacular elèctric esportiu. Podreu veure el Volkswagen Golf R, un mític de la marca alemanya. Us portarem a passejar pel Saló del Caravaning de Barcelona i us farem un tastet del nou Polestar 3. Comencem! Des de molt petita, quan pensava quin cotxe volia tenir quan fos gran, em venia al cap un esportiu. Un cotxe vistós, amb un disseny que es fes mirar i amb un motor potent. Ara, quan penso en quin elèctric em quedaria, vull el mateix. I sabeu una cosa? Els elèctrics esportius i potents existeixen. I es fan mirar. Si no, que li diguin aquest. El BMW i4 és un cotxe espectacular, amb els seus 4,78 metres de llarg, i aquest disseny coupé és un cotxe que es fa mirar. Té un frontal imponent. I és que si una cosa saben fer bé aquests de Múnich és que els seus cotxes són totalment passionals. Aquest i4 M50 pertany a un grup molt exclusiu d'elèctrics i ara ho descobrireu. Aquest és el primer elèctric amb un cor M que va llançar la marca i han aconseguit que sigui emocionant veure'l i encara més conduir-lo. Si la majoria d'elèctrics de la marca tenen un disseny peculiar, l'i4 destaca per no ser diferent dels models esportius de combustió i és molt similar al Sèrie 4 Gran Coupé. Un cotxe amb una bona musculatura, elegant i molt atractiu. A la part del darrere han optat per molta moldura decorativa, ja que, com és lògic, no porta sortides d'escapament. I si per fora aquest cotxe m'agrada moltíssim, l'interior no es queda curt. És un cotxe on destaquen els materials de molta qualitat i les pantalles digitals de 12,3 polzades cada una, que ara semblen imprescindibles i que porten tot el sistema d'infoentreteniment. A mi, personalment, m'ha costat una miqueta adaptar-me a l'ús i, com sempre dic, el control del climatitzador em sembla més senzill quan porta botons físics. L'espai és ampli, tant davant com a les places del darrere. I la posició de conducció, doncs mireu, amb uns seients que ens agafen moltíssim i la típica BMW, molt baixa i per fer una conducció molt esportiva. A mi m'encanta. I si parlem d'espai, el maleter té una capacitat de 470 litres. No està malament. I pel que fa a equipament, la llista és llarguíssima. I no us la diré sencera perquè necessitaria tot el programa. Però perquè us feu una idea, porta head-up display, llums làser, sostres solars, seients calefactats, suspensió adaptativa M, direcció esportiva variable, frens M Sport i infinits assistents per la conducció. Aquest i4 M50 porta dos motors elèctrics, un a l'eix davanter amb 258 cavalls i un altre a l'eix del darrere amb 313 cavalls. El rendiment màxim entre els dos motors és de 544 cavalls i té un parell motor de 795 Nm. Sabeu el que és portar això? Doncs perquè us feu una idea, fa de 0 a 100 en només 3,9 segons. Té millors números que un M3. Pel que fa a la bateria, és de ions de liti, de 80,7 kWh de capacitat, amb una autonomia, segons la marca, de 520 km, que jo deixaria en uns 450 reals. I pel que fa a la càrrega, pot arribar als 205 kW en corrent continu i fins a 11 kW en corrent altern. I podem aconseguir carregar el 80% en només 31 minuts. I quan em poso al volant no deixa de sorprendre'm les espectaculars sensacions que han aconseguit en aquest i4. La veritat és que és un cotxe increïble sobre l'asfalt, divertit i ràpid, i a vegades poc delicat. L'acceleració m'ha deixat sense paraules, tant que es queda el cap enganxat al seient i això gairebé acariciant l'accelerador. I és que gairebé 800 Nm d'aparell és una bestialitat. És ràpid, precís i directe. Si fer quilòmetres per autopista és una passada, no sabeu com de bé m'ho he passat fent revolts. I és que és un cotxe que va enganxat a terra i és molt precís. I sabeu una cosa?
Tot i ser elèctric, sona com els millors esportius gràcies a un so enregistrat. Sabeu quina conclusió trec? Que és de les vegades que millor m'ho he passat amb un cotxe elèctric. I és que és espectacular aquest i4 M50. Ara, si em pregunteu el preu de la diversió, doncs home, barat no és. Està disponible des dels 76.500 euros, però si voleu una unitat com aquesta, n'haureu de preparar una miqueta més, gairebé 90.000. Avui hem vingut a l'Store de Polestar a Passeig de Gràcia per veure en primícia el nou Polestar 3. Un SUV elèctric de 4,9 metres de llarg que amb 517 cavalls i una autonomia de més de 600 km promet revolucionar el segment premium dels SUVs elèctrics. Per conèixer millor què és Polestar, Stephen Legebel, director de Polestar a Espanya i Portugal, ens explica les claus de la marca. Polestar és una marca sueca premium que fabrica coches 100% eléctricos de alto rendimiento. Somos una marca global presente en América, Europa y en Asia, en 27 países. Y en España lanzamos la marca hace algo más de un año. Me gusta decir que nuestro modelo de negocio es digital. Es una mezcla de experiencia digital, porque vendemos 100% online, y física, porque sabemos lo importante que es para nuestros clientes tener la oportunidad de ver, tocar y probar nuestros coches. Por eso tenemos Spaces, que son showrooms, pero en la marca llamamos Spaces, como este en Paseo de Gracia de Barcelona. Hace poco lanzamos la nueva generación del Polestar 2, es un fastback 100% eléctrico, que viene con más de 650 kilómetros de autonomía. Y la novedad es el Polestar 3, un SUV que llamamos el SUV de la nueva era eléctrica, un SUV grande, que viene con más de 620 kilómetros de autonomía. En 2024 lanzaremos el 4, que es el Polestar 4, que es un SUV coupé. Y luego en 2025 el 5, un GT, un Gran Turismo. El Golf R està d'aniversari i és que avui fa més de 20 anys que va sortir el primer Golf R32, el MK4 concretament. I la marca alemanya, per celebrar aquest dia tan especial, ha creat aquesta unitat aquí. Concretament, estic provant la 8a generació i, de fet, a dia d'avui, tant la versió 20 aniversari com l'edició limitada 333 són les més potents de la gamma i també les més exclusives. A nivell estètic, he d'admetre que la configuració de color no és per tirar coets, almenys pel meu gust, però he d'admetre que tot lo demés m'encanta. El concepte de sleeper amb els cotxes m'agrada molt, i tot i que cada vegada els dissenys siguin més exagerats, amb entrades d'aire, llantes i alerons més grans, considero que el R no és excessivament ostentós, i sí que deixa veure que és la versió més radical i esportiva del Golf. També és cert que per molt que s'intenti fer un cotxe relativament discret i dissimular el seu potencial, arriba un punt que a nivell de performance, per fer un cotxe tan capaç per carretera, no pots amagar segons quines coses. I si no, fixeu-vos en aquestes llandes de 19 polzades i el potent equip de frens que amaga. La veritat és que el conjunt llueix bastant i, lògicament, també a l'interior. Aquí dins tot està a l'altura de l'exterior, els acabats estan molt bé i l'aparició de la fibra de carboni tant al tablier com a les insercions que hi ha a la porta, s'ha de dir que a mi em sumen molts punts. La posició de conducció també m'està agradant bastant i això que jo
Soc una mica tiquismiquis. La veritat és que he trobat una molt bona posició i còmoda tant per anar per autopista com per anar per carreteres revirades. Tot s'ha de dir que, perquè això sigui possible, tenen gran culpa els seients esportius que equipe i la bona ergonomia en línies generals del lloc de conducció. Però el millor dels compactes esportius és que et permeten disfrutar d'un cotxe potent i dur que va molt bé per carretera sense hipotecar la practicitat del dia a dia necessària. Per tant, compta amb 5 places totalment practicables i amb un maleter de 341 litres que no està gens malament. Des del Golf R32 al 20 aniversari, he de dir que ha canviat bastant, sobretot el tema electrònic. A diferència de l'R32 que hagués arrencat i hagués marxat, aquí m'he de configurar molts paràmetres per poder sortir amb el cotxe ben configurat com jo vull. Vaig assistentes, trec el front assist. També no m'agrada el line assist perquè em molesta. Les llums de nit les porto amb manual per ficar les llargues jo quan vull. El quadre d'instruments també me'l configuro com jo vull. Vale. El mode de conducció Sport està bé. I l'altra pantalla. Després de fer tot el check-in, ja estic preparat per explicar-vos el que és realment interessant, el comportament dinàmic. I és que realment la gent que es compra aquest cotxe ja de naixement tenen el peu dret una mica més pesat que el peu esquerre. Aquest R munta un motor de 4 cilindres gasolina turboalimentat que genera 333 cavalls i 420 Nm de parell, que això fa que pugui moure els seus 1.555 kg de 0 a 100 en 4,6 segons i arribar als 270 km per hora. I quin lloc millor per provar les sensacions de l'R que aquí al Nau Aran, en una carretera de muntanya com aquest. I sí, això està molt bé, però el que més m'agrada d'aquest cotxe és el bon equilibri general que té tot el conjunt. És un producte rodó, sorprèn amb tot. De fet, diria que l'acceleració bé, però el pas per curva, la direcció, la frenada i tot és genial. Això és el que m'agrada més. Com passa amb la majoria d'esportius del grup Volkswagen, degut a que són vehicles molt nobles i previsibles, són cotxes fàcils de portar molt ràpid. El tacte del fre aquí és duret, genera molt bona confiança i això sumat a la caixa de canvis de doble embragatge i 7 relacions, que és molt ràpida i la tracció integral, fan que aquest compacte sigui una bomba. He de dir que hi ha algunes coses que no m'agraden del tot, i és que quan faig algun revolt tancat i giro molt el volant, en algun moment, com que els botons són tàctils, pitjo algun botó que no vull, sense voler-ho, i canvio algun menú de la pantalla o inclús estic activant el mode R sense voler. Que ara que ho penso, igual ho han fet expressament. Sincerament, si tingués els 70.000 euros que costa aquesta versió per gastar-me'ls en un compacte esportiu, em plantejaria el Golf R 20 aniversari molt seriosament. A Spoiler sempre hem parlat del món del caravaning com un espai per a tothom i avui per fi ho podrem demostrar. En uns pocs minuts us portarem i us parlarem de totes les novetats que s'han presentat durant el Saló Internacional del Caravaning de Barcelona. Però abans de començar, no només hi ha campers, autocaravanes i caravanes en aquest saló, perquè amb més de 150 expositors i 35.000 metres quadrats, trobem accessoris i també alternatives de tot tipus, com aquestes minicases. M'acompanyeu?
Però si per alguna cosa destaca un saló és per les seves novetats i enguany no ha sigut diferent, més aviat tot el contrari, així que coneguem els últims llançaments més rellevants del caravaning. Farem el repàs en ordre alfabètic, així que comencem amb Adria. La firma eslovena sempre aprofita aquest saló per portar les últimes novetats. I atès que el món del camper està de moda, començarem per la Twin Max, que és el nou topall de gamma sobre el xassís del TGE. La gamma es presenta amb dos models, el 680 SGX amb llit abatible elèctric i el 680 SLB amb llits bessons. Estrenen també una combinació de colors molt moderna i detalls de lo més pràctics. Un frigorífic de 90 litres que no està gens malament, mobiliari i solucions modulars com el bany giratori. També han aprofitat per presentar la nova Supersonic 680 DC amb xassís Mercedes-Benz i un motor de 170 cavalls amb canvi nou G-tronic. L'intervenció de la marca alemanya es nota sobretot a la posició de conducció, on trobem aquesta pantalla de 10,25 polzades i la d'instrumentació, però si una cosa identifica aquesta autocaravana com el topall de gamma d'Adria és el seu interior de luxe. En aquest apartament sobre rodes se sent el luxe en cada detall, des del color i el teixit Leather Edward fins al disseny minimalista del mobiliari del bany. Però tot té un preu. Que en aquest cas són 154.000 euros, un bon pessic que ens fa tornar a tocar de peus a terra. O més aviat, a la caravana Avivalite, un concepte completament oposat i mini que és ideal per a parelles joves que volen començar en el món del càmping. Amb només 5,48 metres de llarg per 2,09 d'ample, aquesta minúscula caravana pesa més o menys 780 kg i la podem remolcar sense haver-nos de treure cap carnet específic. Amb una altura d'1,95 m, alguns, no jo, tindran problemes per poder viure-hi. Però la veritat és que aquesta caravana té solucions molt curioses d'ordre que s'assemblen a les de l'IKEA, però també modulars com pot ser aquest sofà que també es converteix en llit de matrimoni. I d'Adria passem a la marca Benimar espanyola, que ha portat la nova gamma Irteo, que té una característica ben especial i és la seva amplada. Mideix 2,10 m, 2,14 m amb els retrovisors i això és un detall molt característic i interessant. A Peñíscola també es fabriquen aquestes Panamà, unes camper que a més aprofiten el nou xassís del Ford Tourneo Custom. Del grup Imer tenim moltes novetats, però començarem per aquesta Etrusco 6.6 SF, que ens demostra que és possible un perfecte equilibri entre espai interior i mida exterior. A la temporada anterior de Spoiler ja vam provar un Etrusco i ens va agradar molt per la seva sofisticació, una característica que es repeteix en aquest model més compacte on trobem llits bessons i un detall que també vam veure a l'anterior model, que és aquest bany giratori. I ens quedem ara sí a Imer per parlar de les MLT, un concepte d'autocaravana innovador sobre el xassís del Mercedes-Benz Sprinter 4x4. Però el més interessant no només és l'exterior, anem a dins. A més, promet un descans absolut en l'enorme llit que ocupa tota la part posterior. I què em dieu d'aquestes parets multifuncionals on podem deixar, per exemple, la llum, però també col·locar plantes per decorar? Té un preu a partir de 130.000 euros amb la versió 4x4, però no és res comparat amb el més boig i extravagant del saló del caravaning. Es diu Imer Venture S i és un Overland únic al mercat per la seva distribució i disseny, però també per les seves capacitats off-road. Bé, doncs estem en el menjador de la 4x4, diguem-ne, favorita de tota la gent. Estem en un món que el vehicle, diguem-ho així, que permet tot tipus d'utilització, està de moda, i aquesta és una autocaravana, sens dubte, que compleix tots els somnis de la gent, no? Tenim una autocaravana que, a més de ser un perfecte vehicle fora carretera, ens dona totes les comoditats que ens pugui oferir una autocaravana, diguem-ho així, normal.
Tenim una dutxa extraordinària, tenim una nevera extraordinària, tenim unes reserves tant d'energia com d'aigua fantàstiques i bé, la veritat és que ha copsat molt i molt l'interès de la gent i tenim cua tot el dia per poder-la ensenyar. La carrosseria d'aquesta Venture S pot ser blavosa, amb el to blu metàl·lic o gris, amb el color Stone Grey. Però totes dues comparteixen l'enorme finestral posterior disposat per aconseguir unes vistes infinites des del saló. Gràcies a la seva mida considerable, ens trobem amb una autocaravana que sembla més aviat un dúplex amb el pis de dalt i el pis de baix, que seria pel dia a dia, i té solucions molt interessants com aquest bany, que és extensible. La dutxa és molt gran i és una curiositat, ja que a més es pot fer també petit com abans. Però una altra solució són aquests calaixos d'aquí, que no només són calaixos, sinó que també són escales que donen al pis de dalt. Amb finestra pròpia i zona climatitzada independent. I com de conceptes estranys va la cosa avui, us presento aquesta Naus Tourer Campan Station, que és una autocaravana entre dos mons. Es tracta d'una autocaravana compacta que té una altura lliure d'1,90 metres en ordre de marxa, però després pot obrir el seu sostre per oferir una vida còmoda i àmplia en el seu interior durant l'acampada. I d'un model molt compacte passem a una de les liners més especials del saló, que és aquesta Morello. Sens dubte, podem veure molt luxe, però sabeu quant pot costar? Per començar, necessitaràs un carnet de conduir per poder portar-la. I és que és un apartament de luxe que, a més, té estàncies. Com veieu, el mobiliari és d'un altre planeta i costa 275.000 euros. No sé vosaltres, però el meu pis costa menys. Hi ha un saló del caravaning, no podem passar per alt, les caravanes Eriva Touring, aquestes neo-retro, que a més de ser molt curioses, tenen la carrosseria bicolor, que ens recorda també el següent model. I és que reconèixer una road surfer és bufar i fer ampolles gràcies a les seves carrosseries divertides. I al saló del caravaning no només hi ha models nous, també hi ha serveis com el de road surfer, que és ideal per llogar autocaravanes o campers. I és que aquesta plataforma líder té seus a Barcelona, València, Màlaga, Sevilla, Madrid i Bilbao, on trobarem models gran volums, campers de tot tipus i fins i tot, si volem, podem anar a llogar a Los Angeles, Estats Units. I en el segment dels campers, una de les curiositats l'ha presentat Furgoca, una empresa de Pamplona que, com veieu, sembla que no té lavabo, però sí que el té. Us l'ensenyem. I ja que parlem de campers gran volum, la més reconeguda, sens dubte, és la Volkswagen Gran Califòrnia. Però pot sonar sorprenent, però Volkswagen no ha portat cap novetat. Ha estat Nissan. Anys després de deixar el segment dels campers, Nissan torna amb molta força amb un rival directe del Volkswagen Califòrnia, arrel de la seva prima Star, però també té un model més compacte. Tots dos models estaran disponibles en dues versions, la Luxury, que com veieu arriba molt equipada, i la Mid és més bàsica. I acabem la jornada a la zona d'accessoris, precisament on trobem Avancés, que és una de les parts essencials per poder anar de càmping, una altra de les seccions que més èxit té al món del caravaning.